Però Rubén! Che! Però què fas tu per ací? Jo dic que sí. Te veus en Vinalesa? Vinalesa. Pensava que era coño lo de Vinalesa. Per què, conya? Per què? Que A és un mi- xiste o què? No, però no te feia jo vivint en Vinalesa, te feia més en... no sé. A on? Anava a dir Sebastopol, però tampoc té ningú sentit. Al igual que visques en Vinalesa. És molt bonic Vinalesa, És molt bonic. Té casetes, té parcs i té coses. Te vaig a dir esa zona, ja està. A mi algo més tindrà. Té el barrio, té... on viuen Tindrà meus pares. l'abuela on pilleu la droga. No, no en sé. M'he quedat fora. En sèrio? Sí, això t'explicarà... Això t'ho hauran contat, tu no ho saps. T'ho explicarà Molins, com vinga. No sé si vull que m'ho expliqui la veritat. On t'arrime? Cases de Bárcena. Molt bon poble. I un gran after. Ostres, coneixes l'after de casa? Ahí pergui dos vegades el DNI. Que tu d'on eres? Tu eres de Jo soc... de la Ribera? De la Ribera Baixa? Jo... anem a veure. Anem a començar a dur-se bé, perquè si es comences faltant dient que soc de la Ribera Baixa, no tinc res en contra de la Ribera Baixa, ojo. Però jo no soc d'allí. No, cada un és d'on és. Jo soc nascut en Suïssa, Tu ets nascut en Suïssa? en Zúrich. Mon pare era ambaixador d'Espanya en Suïssa i me'n vaig vindre en 8 anys a València, a Castellar, de fet. Zúrich, tio. Jo vaig actuar en Zúrich, saps? Què dius? Sí. En una casa super xula, un company de l'Erasmus va vivir allí i era com una casa super diàfana i s'havien fet com les seues habitacions i havien fet també allí un escenari, o sea, super ben muntat. A mi m'ha sorprès molt esta cançó. Este és el meu grup favorit. Quants esports portes tu fent marxa? 6 anys. O sigui, vull dir Home, que... 6 anys ja és rato. Sí, després d'aficionat comencé als 19, comencé en la uni. Vull dir, no soc d'estos que ha començat a fer matxa des de xicotet. Ya te pilla machoret, vales por machoret, ya. Digo, la magia esto me dona pa... Oferes para ligar, reconócelo. En confianza, o sea... En el último espectacle expliqué que no, però... Pero te Ahora, funciona bé. claro, tu comences en la matxa perquè t'agrada la matxa, però després, claro, és un recurs per a trencar el gel prou bo. Home, i tant. I jo que tenia... Home, no sé com se me veia des de fora, però jo me veia en carències socials, no? Sí? Sí, no soc un tio super extrovertit que se fa sentir en tot el món, no. Home, sí que és cert que se te nota resolt, però medit. Però m'he dit, m'agrada. Ui, per favor, podeu fer els badents estos més baixets que anem a matar-se així d'un colp en el cap? Això ja és follos, en realitat. De follos, mira, s'està cremant. Sí, és que... Arde follos, toma! ¡Por fin! Que haig de l'eco, una carrera. Sí, me valgué de molt. Pero este Telec, ¿perdona? Perdona. ¿Eres algo más que una cara bonita? No, el teleco no m'ha valgut per res. Això no ho apuntes, en plan, jo en el currículum no ho fique. L'acabo i tot, però... No Què em dius? considere. Em considero teleco. Tiene que contar-ho sempre. Sí. És que estudiàvem comunicació audiovisual en els guais i nosaltres érem els friquis empollons. Jo vaig fer comunicació audiovisual. Era guai. I continuo sent guai. O sigui. I modest, molt modest. Després vaig acabar teleco, comencé a treballar, no m'agradava, me n'ania a Londres, en plan, no sé què fer en la meva vida, me'n vaig a Londres. Voy a huir. Crec que arriba un moment en el que tot el món fugint d'ell mateixa. Sí, no, jo sí ho tenia clar, jo anava, que sona molt pompós, a descobrir-me a mi mateix, no? Jo volia tornar a repetir l'experiència de l'Erasmus, que és un any superproductiu en què... On anaves? A Polònia. Hòstia, Polònia. El millor any de la meva vida. Molta festa en Polònia. Encara no ho he superat, aquest any. Però estàs bé? Sí, estic genial. ¿Estás medicante o algo para superar lo de Polonia o...? Vos en mi ruina, pequeña Carolina, vete por favor.
Fas bones segons veus. Ho intentes. No me arranques la piel. Carolina, trátame bien, o al final te tendré que comer. Quan diu que tendré que comer, a què se refereix? És que no vull perquè sé que no està bé, però és que al final és que vaig a caure en la tentació i sé que està mal socialment vist, que èticament no correspon als meus valors, però això està dient. Que se la vol follar. Sí, no, que no pot per convencions socials i per ètiques, perquè diu que és jove, no? Què diu la cançó? La dulce niña Carolina, sí. No tiene nada para hacer el amor, això diu, però no tiene nada para hacer el amor, Su madre la estará esperando, Sí, eso es lo que creo yo. jo empatizo en la mare perquè estarà patint i la xica té un colp, però té un colpet, però... Pues jo empatizo més en Bertín Osborne, fíjate. Perquè Bertín Osborne ja en el últim disc que ho ha dit. Yo debía haberme enamorado de tu madre. ¿Tú sabies que això existia? No. Bertín Osborne ha tret un disc en els 2 aus que té, que això és con la Plaza Redona, que diu yo debería de haberme enamorado de tu madre. La poesia. A nivell morfosintàctic, analitzar aquesta frase te convaliden tercer de filologia hispànica. Això per començar. Però, hòstia, em sembla molt hardcore. Me tenia que haver enamorado de tu madre, però estic desfent de la vora a... No, Bertín, no. Elegància, elegància. Per favor. I a més que tu fas apnea, hi ha un tio que fa apnea també, que està durant mogolló de rato baix l'aigua, a més, en aigua gelada. Ah, sé què dius. Wim Hof, dius tu? No recordo el nom. Wim Hof ha inventat com un mètode de salut en què consisteix en aigua gelada i en unes respiracions. Sobre oxigenar el cos. Sí, exacte. El que fa és hiperventilar mogolló i després, en residual, que és tirant de l'aire, aguanta la respiració. El practiques o...? No. Tu eres més A veure. de... És O que tampoc. tingui dubtes en el Wim Hof, perquè al principi me va agradar, però després també és que igual no és el mètode més ideal per a apneistes, perquè si a un apneista li dius que aguante la respiració tot el que pugues, és que aguantem més que... Vull dir, Sí? fiquem més al límit el cos en quant a que el que fan hiperventilant és això, que les ganes de respirar te venen més tard, però clar, nosaltres estem acostumats a... No estem acostumats, però sabem com aguantar les ganes de respirar un poc més. Aleshores, en Wim Hof arribes al límit d'hipòxia sense donar-te compte. Aleshores és un poquet... No és perillós perquè ho fas en sec i potser te pega un malechol i en seguida te recuperes, però jo soc dels que pensa que ficar hasta que pugues el cos, hasta el límit, no és bo. És com si acostumares al teu cos a arribar a... El blackout o el síncope, que s'anomena síncope, és un mecanisme de defensa del cos. Si tu acostumes a aquest mecanisme de defensa, a lo millor arribes més fàcil. És una creença que tinc jo, tot això. No, me resulta molt interessant. Clar, no ho tinc basat en res, però decidí fer Wim Hof per això. El que sí que continuo fent és lo de l'aigua gelada. Però per una qüestió ja de... Lo que intent entrenar és la disciplina en l'aigua gelada. O sigui, vull dir, jo tots els dies quan m'alce me pego una dutxa d'aigua gelada. Pues mira, te podries vindre a casa perquè tinc gàbia de motor que és ara mateix pues jo crec que a uns 8 graus. Ja. Això és horrible. De veres t'ho dic, horrible. Sí. Jo ho intento perquè diuen que això tonifica i dona molta alegria i molta vitalitat. Però és horrorós. Jo me cago en Déu tots els matins, i quina mala hora. Qué cansado. Parece sudamericana, pero es de mi ciudad. Hay viajes que se clavan en la yugular. Crean Venecias donde solo había mar. Y de pronto todo el mundo es patria. Si lo pisamos, nos conocimos en otra vida que tuve. Me suena tu cara, pero seguro que no era yo. Detectives salvajes con un hambre volar, de caminar por el placer, de caminar.
claro, ¿qué puede pasar? Que venga uno de las 20 de cara y mos mate. Pues ojalá, también te digo, ojalá, ya que venga a patir. No. Soc molt de la broma de la muerte. Me encanta això, bro. I su humor és meravellós, tio. I su humor és... Però molta gent no l'entén. Ja, bueno, és normal, però bueno, vull dir... No sé, chistes del monstruo de Amsterdam, que havien... Que dius... ¡Qué dolor! Però quanta risa me fa. A mi l'humor negre m'encanta. A mi els xistes de Gabriel i Julen, tot això... Me tornen loco. Això ho tallaré, veritat. Tu veuràs. Jo soc molt defensor dels límits de l'humor, i... No. Eres defensor dels límits de l'humor. No, o sigui, de la no existència de límits de l'humor, exacte. Val. De dir no hi ha límits. Parlem d'això, que em Vinga, sí. Em sembla molt interessant. Apenes a parlar d'això. El límit de l'humor, tu tens que ser conscient quan pots fer un xiste i quan no. Clar. O sigui, i se troba que és l'únic límit. Sí, el context, no, diries? Sí. El no hi ha límits vull dir que no n'hi ha ningú tema en el que no es pugui bromejar. Clar, després en cada context, en cada situació. Entre si la mort de mare i anem al soterrat, no vaig fer-te un xiste de la mort de ta mare en el teu soterrat, sí, és molt bo, vale. Però... O terapèutic, que també hi ha. Sí, també la intenció també... Bravo. També la intenció també té que contar. La cofradía de ofendidos, que ya es más gran que la cofradía del Santo Sepulcro, y mira que esa cofradía es gran, es que ha arribat un punt en el que, tio, no pots fer que la gent disca demana el perdó per dos comentaris tontos que te poden sentar mal en un moment, però tampoc pots fer càtedra sobre això. Tal qual. Te pots sentar mal i te pots ofendre, això és el teu dret. Ara, pretendre que aquesta persona deixi de dedicar-se a lo que se dedica, que vaig a la càrcel, que en xarxes socials el perseguisquen i el facin pols, i després pretendre que la justícia te faci cas i que la justícia a voltes faci cas, això és el que me pareix de cuento, vamos. La imposició de criteris de quin és el vàlid i quin no és vàlid. Perquè, o sea, quina és la tàbula en la que es medís. Perquè el teu té que ser el bo i el meu no. I per exemple, a mi també m'ofèn que no facin humor per a mi. És a dir, a mi m'agrada molt l'humor incorrecte, l'humor de l'agressor. Jo a voltes no me sent massa còmode fent-lo perquè no m'agrada incomodar, però a mi m'agrada molt consumir-lo. Que para que sols puc consumir-lo juntament en bars de merda on no hi ha càmeres, ni micros, ni gent en xarxes socials. Que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, Qué guapo. que la vida te vaya. Ai, que són 4. Cumbia. No facis cas de l'home del sac, apunta botònics i jo que em fa embraig. Creu-me, tu vas més que totes les seues mentires. En uno dels últims comedians que varen fer, que t'he fet, crec que tu isqueres en un fent un monòleg, pot ser? Ara te conto una cosa sobre la meva gravació. És que no recordo el nom de l'humorista. I traga un pianet i se fica a cantar, o sea, tot... Tu Santa Maria seria. O sea, me paregué sublime. Per el tipus de xistes que feia. Sí. I una de les cançons que va cantar, però que després no es va emetre, es comença a tocar i digué para papà, i digué, això és el que canten els xiquets que abusen sexualment d'ells sos pares. Clar, el teatre estava entoxinat de hòstia, i la meva colla d'amics estàvem encanats. És un còmic espectacular. És magnífic. Clar, o sigui, anem a veure, contextualitzem les coses, estem en un programa d'humor, etc. Però és que aquesta gent que ha sigut assetjada i violada per sos pares, també tenen... Tio, tot... Al final no podríem parlar de res. Mierdas tenemos todos. Molt bé, mira, mierdas tenemos todos. Es de Claro, y tú te poses el passat de Santa Maria. Correcte, ahí està. Sí, eres un gran. O sigui, lo que vaig gravar jo vaig gravar una broma sobre Punset i Punset estava viu el dia de la gravació. O sigui, vull dir, quan ho vaig gravar, i ara ja no està viu. No?
i no s'ha emès el programa encara. Vull dir, quan va gravar estava viu i quan s'emeta ja no. A no ser que ressuscite en els pròxims dies. Punset s'ha mort. Sí? No, en sèrio no ho sabia? Sí. ¿Estás diciendo que Punset s'ha mort? Eduard Punset? Sí. ¿El de Podemos? Jo vaig gravar, Punset estava viu i quan s'emet el programa no ho estarà. I jo vaig gravar. A no ser que... Quan s'emet el programa no estarà. De moment no mos han avisat que jo vaig a canviar. Ficaria la mà en el foc per... Me m'he un ou a que no estarà viu. Bueno, la broma que vaig fer jo és... Feia una referència a Punset i deia Punset, en pau descanse. No, no està mort, però la meva teoria és que quan s'emet el programa ja no ho estarà. I vaig dir, la meva teoria és que estos Nadals van a ser molt diferents en casa de Punset. I ha sigut tal qual, tio. Sí, jo sí que utilitzaria ese superpoder. Què Per coi? matar gent, tio, no. No, perquè se muiga gent però sense que m'acusen a mi. Vale. Saps? Vull dir, perquè... Ui, no. Estaries muntat en el dólar ahí en plan de... Fucking money, man. T'ho imagina't. Tu, ahí reventa gent. No, pues es que pues, mi cuñada, que pues, es un poco pesada y entrometida y se mete en nuestra relación y no me gusta. Y usted podría pues, desearle pues, una poquita de muerte. 200 euros. Digo, tenga, ¿qué necesita? 200, 300, 800 euros. Pues lo que necesite, compadre. Pero elimínela. Claro, eso sería maravilloso. I tu ahí de... Matar gent. Dame... Solucionar la superpoblació. Ni puta idea. No, tío. Tío, Qué por favor. cultura musical, tío. Això és un más. When do you build me up? Vale. Buttercup, baby, just to let me down. And make me around. Nada, que no. En gent de l'Ajuntament de València. I vas proposar la regidoria d'execucions sumàries. I m'ho tombaren. Per què? No ho sé. I mira que estava molt ben plantejat i tenia superàvit. Una trampilla en un carrer molt concorregut que de sobte aquesta trampilla s'obri. I que siga aleatòria. Aleatori. Perquè jo volia fer llistes d'extermini. Me digueren, per ahí sí que no. Això ho va fer Hitler, això no. Això Pinochet ho va fer una vegada, una noche vieja, i ho feu una vegada el pobre home. Y le han encargado el mar de... Es que ejecuciones sumarias, Pinochet mataba gente... pues chica, pues aquí no li sé que... Aquí no li sé que ha hagut algú d'un avió alguna vegada. Pregunte jo, Pues perquè no ho ha pujat en avió prou vegades, també t'ho dic. La trampilla s'obri de forma aleatòria, val? I caus. I quan caus, una fossa plena de sosa càustica. La sosa càustica què fa? Irritar. Ho desfà tot. I per un sistema de decantació, el greix se va replegant per a fer sabó. I no t'ho acceptaren, això? No, perquè el sabó, a més, el sabó després se podia fer ecològic i vendre en fires medievals i este rotllo. O sea, jolín, estem potenciant el producte de proximitat i clar, no tenim depredador. El ser humà no té depredador. Aleshores, Mos espavilaria un poquet, no? En ese sentit, també. però ahí no passes. Baixaria un poquet els humos de... És que el gran problema del segle XXI, a banda de la modernor, que me pareix una cosa terrible, és... Ser el pico de la... Correcte. De la piràmide alimentícia, no? Sí. Això és un error. O sea, sí. On estan els voltors? On estan les àguiles reals que vinguen i s'enduguen a un xiquet de 3 anys? De 3 anys no, perquè ja les agarra prou de carinyo. Però un anyet i mig. Perquè un anyet i mig no te dona... I que estàs encarinyat. No te dona... Sí, això que dius, ai, que bé, que me fa molta companyia. Però és a partir d'ahir quan te començava... Te lleven i algú diria, quin descanso. Molta gent, els abuelos els primers. Els abuelos són els explotats que diuen, ai, pues mira, què vols que te diga? No series tu assessor de la CSS? En totes aquestes idees de... Jo. Jo te dic que Hitler feu coses bé, feu coses mal, també és de veres, Però les coses que va fer mal, molt ben fetes. Molt ben fetes.
Oh no, set me free. Do the judge. Oh no, set me free. I know my soul's praising hell for good reason. So please take me. Esta cançó la vaig fer jo en clase de cant quan anava. Tu no saps de canta, Claro, vos? sí, però això que m'agradava cantar, que no se me dona bé. Per això me sé... A més, hòstia, no se dona bé. La Sally, but the hot one's out. Something that get on the last night bout. I forgot about the draft, all I balls in this house, so I head out. Down a route, I think it's getting south. And I'm good with directions, and I finally found my mouth. And I'm proud with imperfections, and a best friend with my doubt. And now that my mind's out, and now I'm hearing, screaming loud, I'm thinking, wow, I probably should be staying inside my house. I found my way, right and wrong place, as I blend my case. You're the judge. Oh no, set me free. També has tingut una evolució musical, aleshores. Sí. Jo, conforme m'han fet major. Jo, la meva infància i adolescència és el punk rock. Per això t'he dut la de Los de Marras, també. Home, En plan, com a referència a la meva adolescència. I vinc d'ahí, després ja m'han agradat molts estils. El punk folk, que tocaven en X-Fonecas, i... Jo la veritat és que sent música molt dispar. Molt... o sigui, tu en un pen pots dur... Ara no, perquè ja ho dus tot en el Spotify, però sí, du molta varietat. En falso seguiré sacando fuerzas para cantarte lo que de hoy. Todo el miedo que me quema. Clar, tots els colpes que pega la bateria així ara. La paloma y la paz ahora se caga en volver a estar de moda y solo veo a madres muertas a manos de sus parejas. Se tambalean mis pilares y mi voz quiere esconderse. Tengo que hacer malabares para no darme los bares. Se tambalean mis pilares y mi voz quiere esconderse. Tengo que hacer malabares para no darme los bares. Se tambalean. Has escollit cançons que m'agrada per cantar en el cotxe, però que no aprecie tant com per poder destrossar. És a dir, per exemple, no t'anava a dur Queen, perquè me fique a cantar jo Queen i... Però si la gràcia del programa és esta. No, però... Que tu cantes. No, a mi me ficaria de mala llet. Per què? Veure Queen molt mal cantat. Parla per tu. Sí, parle per mi. Wiki wiki, ra-ta-ta-ta-ta, bam bam, ra-ta-bam-bam, ru-ru-rum. Wiki wiki, ra-ta-ta-bam-bam. Quiere ganar plata Porque quiere sexo, se compró un auto porque quiere sexo, se puso a dieta porque quiere sexo, te invitó a cenar porque quiere sexo. cuando te pregunta qué signo eres aunque no sepa nada de astrología es porque quiere sexo. Quiere ser intelectual Porque quiere sexo, dice que lee el libro porque quiere sexo. cuando en la primera cita te ríes de los chistes aunque no te den risa. No eres católico pero fuiste a la misa y aunque tenga un chancro en el labio le das un beso. Es porque quiere sexo. Nadie lo dice pero todos quieren sexo. Bam bam, ra-ta-bam-bam, ru-ru-rum. Wiki wiki, ra-ta-ta-ta-ta. Em sembla divertidíssima aquesta cançó. Molt, O sea, perquè en cap moment és sexista. O sea, en un primer moment dius, ai, esta lletra no me va gustar. Quan me la Sí, pasaré, és lo primer que penses, però... vas dir, esto igual no me va gustar. Pero es que es tan real, es tan putament real. Bueno, també de lo que parla, no parla... Bueno, a veure, però no sé la meva interpretació, jo què sé. Parla de l'acceptació social, de les ganes d'agradar, del què diran, parla de moltes coses i del sexe. Però no pense que siga... No, ja te dic, al sexista. principi jo vaig pensar, hòstia, això serà hardcore, de mover el culo perra. Però, Sí que ho és, també, però... No, però com parla en genèric, o sea, no està referit a ella, o sea, igual a ella que a ell, aleshores, com que és molt integrador, que està molt en boga avui en dia, però m'agrada perquè al cap de la correguda tot el món vol sexe. Sí, jo sí que vaig sentir una opinió d'una amiga de més que me digué oi, però no, jo no me maquille perquè vull sexe, jo me maquille per altres raons i tal. I no, claro, no està dient això la cançó tampoc, que tu quan sempre que te maquilles, però sí que parla un poc de
te maquilles per bueno, unes convencions socials, perquè vols sentir-te acceptada, perquè vols pujar la teva confiança, pues, Correcte. tot això, pues, el sexe és una manera, però... Al final, el sexe és la vida. A mi és el que més m'agrada del món, no? Encara, o sigui, m'agrada molt la matxa, l'apnea i la música i tal, però Però el sexe, però especialment. m'agrada molt follar, sí. Sí? M'encanta, però a veure, digo... Pero no, que era dir... Però no se hace nada. No, això... Jo te mirava i dic, pues este chico pues, farà les maitines, después el rosario a les 12 y por mi culpa, por hora pecatoribus. Pero no, o sea, tú lo que t'agrada és Sí? fer el papse. M'ho passa molt bé, sí, m'ho passa bé. Antes de hacer una pregunta, Vinalesa, l'origen de Vinalesa? Claro, l'Esa és riu, que és el barranc que passa per així. Ah, vale. I Vina al costat de. I és al costat del riu. O sea, l'Esa... En árabe. En àrab. Fíjate. No, Hòstia. en fenicio. Vols dir que Vinalesa té restes fenícies? No, no te restes, té el nom soles. Els fenicios vingueren, tu ven a esa, i que seguiren. El miracle de Sant Honorat, que és el sant d'ací, el miracle seu és siguent una barranca que s'inunda el poble, s'anava a inundar i Sant Honorat baixar del seu altar i anar porta per porta avisant el poble. Desperteu que s'anegueu. Aleshores el poble... Què dius? I al dia següent se venen les petjades de Sant Honorat, que havia sigut ell el que havia avisat el poble, per avisar-los de que s'anaven a negar. Ostres, això és molt xulo. Això és xulíssim. Sant Honorat, cridar... Tampoc seria moltes cases. En aquell entonces Vinalesa, pues tot això de bungalows no Tot estaria. això no estaria fet. Era més xicotet. Seria pues, el carrer principal, el carrer Major i Desperteu la que plaça. Que s'anegueu. Desperteu que s'anegueu. I a més l'home buscant la rima consonant. Sant Honorat és que era un poeta. Tingues de fer un pareado ahí. Que maravilla. Pues bueno, Pues res, mestre, moltes gràcies. hem arribat a on volíem anar. On m'arribava més. Pensava que em faries un truco de màgia o alguna cosa. Hòsties, pues ho he pensat, no m'ha dut res. Pues menos mal. No res. Perquè li tinc una puta mania als magos que no sé normal. I en raó, I tu me caus bé. Tu me caus bé. Gràcies, La veritat, per ser mago me caus prou bé. Perquè Per ser mago... me caus prou bé. Jo he patit molt, de veres, jo he patit molt perquè te veia que dic, este xic no... Per la carretera, en plan per el... M'està portant per uns caminants que anem a acabar dins un sequiol i a veure com expliques a la Guàrdia Civil que has acabat dins un sequiol. En un Mac. En una càmera... La cámara, la grabadora, y este señor es mago, y hace apnea, detinguts. O sea, me ves pasando el día en el cuartelillo. Ai, No, que no. bé. Le das emoción. Això podries ficar-ho en el muntatge, el demà. Vaig a baixar a fer de maniobra. Ah, no, ho vaig a ficar. Caballero, Mestre, M'ha moltíssimes encantat. gràcies. A mi també, m'ho ha passat genial. y a vosotros vos esperem en una próxima entrega. No sé a qué arrimarem ni a on. No. Això és la vida en directo. Está pasando, lo estás viendo. Adeu, bonicos. So to keep us from falling apart, we'll write songs in the dark. And to stop us from fading away, we'll write for a better day. Crec que anem a acabar de ser aquí. Jo les mateixes dic per ti. El que vaig a te diga, Sí, millor, però sí. sí, endereza. Sí, clar, me dus per uns caminants. Vale, pues gira tu i arrere. Vale, lo tenemos. Claqueta final. For a better